A veure... Ara s'anava bé. Manel! Aviam, parla una mica, aviam com et sento. Ara et sento millor, em sembla. Tu, amb la competència, què representa que foteu? La competència, el que vam fer divendres passat i el que em sembla que fins a nou avís continuarem fent és anar... O sigui, escriure el guió des de casa i a 11:45 sortir de casa, arribar a 11:45 a la redacció, imprimir, fer el programa d'una hora, acabar, fer les 4 merdes, 20 minuts més i després tornar. O sigui, estar allà una hora i mitja, una mica més. Però bueno, també et dic que hi vam anar divendres allò just abans del programa i allà hi havia els de la redacció d'esports llegint el diari a la redacció. Vull dir que no ho havien entès. És bastant divertit perquè en Joel em va dir que a Catalunya Ràdio també li havien dit que els que hi havia eren els d'esports, que no havien acabat de llegir. També hi ha una cosa que és com curiosa, generacional, que és que tota la gent millennial, més o menys, està ultraparanoica. Sí. És a dir, per entendre'ns, tota la gent que ha fet la mili està en plan... I la gent que no l'hem fet està com... Sí. Ratlladíssims. La diferència d'actitud és si t'informes per internet o si t'informes per la tele, no? Una mica també, ho vius diferent. Els de la tele veuen, jo què sé, suposo que ja han pillat la gravetat de... O sigui, a la que el president d'Espanya surt i es dirigeix a la nació, la cosa ja és greu. O sigui, tu en realitat no estàs confinat, llavors. O sigui... Jo estic confinat d'aquesta manera, com a confinat a Espanya, que és pots anar a treballar. O sigui, a la que no limites, crec jo, vaja, és que té tot el rato punyedejar, però jo tinc la sensació que a la que no limites gens per llei el moviment d'anar a treballar és zero, no? L'impacte, realment. És que no ho entenc. Realment limites lo de les escoles, que és un bon tant per cent de la mobilitat. Però l'altre és el treball. Realment m'estàs limitant que no puc fer oci. Bueno, però realment el que es mou cada dia més gent és per anar a córrer. I a més hi ha el problema de que si tu limites escoles però no limites anar a treballar, totes les famílies que no poden pagar-se algú que cuidi dels nens i no hi ha serveis pels nens, els han de deixar amb els avis. I llavors ja tens l'aliada muntada. Em sembla que era en San José ahir que deia que Espanya aplicaria... O sigui, que faria encobertament el del Regne Unit i explicant que està fent lo de la Xina. Que lo de la Xina ja és evident que no ho farem. Escolta, i vosaltres heu fet compres grosses? Nosaltres vam fer la compra grossa molt abans del que fos necessari i quan dic tam, vull dir, la Clara la va fer en plan llenties, arròs i tal, que està bé realment perquè llenties i arròs... No hem fet compra de paper higiènic perquè encara no hem fet, tampoc. I realment ara ja crec que la psicosi aquesta, no sé si ja ha passat, però sí que més o menys qui més qui menys ha entès que els súpers continuaran oberts. Lo del paper de vàter jo crec que respon a dues coses. Una, a que s'ha fet la bola molt gran i llavors la inèrcia de veure la gent comprar molt paper de vàter potser t'empenya a comprar-ne, és com un gran anunci constant. I després, que suposo que en el fons la gent pensa en un tancament hipotètic dels súpers i tal, i no es vol veure rentant-se el cul amb les mans. Llavors és com una imatge que tu que et vols evitar i que prioritzes a altres coses. No? Però realment, com a producte de primera necessitat, tampoc és de primera necessitat. Vull dir, realment, si tot anés tot supermalament, es tallessin abastiments i no tingués paper de vàter, et pots dutxar, realment, després. O sigui, l'horitzó no és tan xungo. Si falta menjar estaria molt més trist que si m'he deixat el producte. Què fareu amb la sotana? La sotana, l'Enric està intentant, ja ha pillat material perquè cadascú de nosaltres tingui un micro i una targeta de so des de casa seva i la nostra idea és fer un programa amb pantalla partida en 4, fer el màxim semblant possible a un programa, passa que també ho estem decidint perquè no sé quin sentit té posar-te a llegir una secció de 8 minuts. Potser ho fem una mica més com els directes de YouTube, en plan amb el xat, respondre coses o alguna cosa així. Però en principi, si a nivell tècnic acaba funcionant, perquè em sembla que és una virgueria el fet de retransmetre una trucada a tants des d'una centraleta i ho volem fer obert a tothom. I si funciona una vegada, llavors cada dilluns. Per tenir algun guió per pensar sobretot. Ahir vam penjar tot l'arxiu de programes antics que em vaig estar tenint a baixar-me els arxius del Drive i a pujar-los a l'e-box i a fer l'indexació senzilla, però necessito petites missions a hores d'ara ja, d'aquestes mecàniques fins i tot. És la teva mandala, no? És pintar mandales. Versió la sotana. Et passa això, T'estàs angoixant una mica, o què? Ara ja no tant. Avui, per exemple, i ahir em vaig posar a cuinar, que em va bastant bé. Em foto a cuinar i encara que t'estiguis una hora... Tallar verdures trobo que és bastant tai chi. Sí, és bastant mindfulness, tallar verdures. I a més d'això,
Avui he fet 5 abdominals. El que compta és que demà em facis 6. Demà em faré 6, sí. Quan s'acabi el confinament seré Rambo. Però el que m'agradaria és fer-me planning d'això que encara no he aconseguit, perquè cada dia, en algun moment, hi ha una compareixença d'algun dels governs que tenim a nivell competencial per sobre nostre. I, per tant, si només he aconseguit veure un documental a Netflix, que va ser el primer dia, super tard a la matinada, però vull fer allò que vas dir tu, de fer-te un planning, d'aïrejar... No, em fa molt riure perquè jo no he aconseguit llegir res. O sigui, estic llegint menys que abans, saps? Jo ja venia d'aquí, però vull dir, aquest ja... Sí, però independentment de que tinguis, diguéssim, que normal, en el dia a dia no llegeixis gaire, tu et diuen confinament a casa, penses, bueno, Atges Castilla, aquí, bueno, ens instruirem, tornaré a fer humanitats, no? I arriba la veritat, i estem aquí, doncs, a veure quants tuits més puto faig del dia de merda de coses del confinament, saps? Tuit, refresh, enfadar-me en postos. Sí, el mateix de sempre, però amb esteroids. No sé, suposo que a la penya li començarem a trobar el ritme, no? El que em pregunto jo ara és quan de temps estarem amb aquest plan? Sí, al meu cap estem en pujada i falta com una setmana de pujada. I llavors s'estabilitza i no sé quan començarà la baixada. Perquè ahir vaig veure el tio aquest, el Cerebrito, màxim Cerebrito de Catalunya d'epidemiologia. L'única persona que no comença a parlar del tema dient jo no sóc epidemiòleg, però és només ell. Va dir col·lapsarà el sistema sanitari, segur. Ja estem en un moment en el qual és impossible d'evitar que col·lapsi el sistema sanitari i, per tant, veurem hospitals de campanya. I ja ho sabíem, que tal, però aquí vaig tenir com super la certesa, que també ja la sabia, que això seria la cosa més forta que hem viscut realment la nostra generació, no? A nivell forta, literalment forta, de dir no hi ha una crisi tan palpable. O sigui, la crisi econòmica del 2008 érem molt joves, nosaltres, la gent del nostre voltant perdia la feina, tothom parlava de crisi, les notícies tot eren desgràcies, però clar, això és super físic fins i tot, no? Això serà les nostres batallites insuportables de vell, no? Si tens una mica d'angoixa, en plan, ara potser aquest és the new normal, en plan, potser cada 5 anys passarà això? És que estic fent com aquest exercici últimament de pensar, potser això és la normalitat que ve, i llavors jo ja intento pensar, potser és una flipada, això, és molt probable, però ja començo a pensar en plan, vale, doncs, nova economia, noves necessitats i què fem nosaltres, no? En aquest món en què passarem més hores a casa, segurament, en el que hauràs de pensar com segueixes educant a les persones però des de casa. Llavors, és com cada cop, tot de coses que eren experiments hauran de créixer ràpid com a estructura, si és que això dura tant com... O, sobretot, el problema passarà si es descobreix que sí que és cíclic i sobretot, si la immunitat no l'afecta. És a dir, si passes el coronavirus, el superes i l'any que ve tu pots tornar a agafar, llavors sí que tenim un pollastre a força gros, no? Serà com l'esquema mental que mai havia entès jo de la gent que viu en territoris que són perillosos a nivell sísmic, que sempre dius, quan es lleva, i llavors, quan ho penses una segona vegada, penses, no, clar, és que ja ho han integrat i per ells és com viure al costat de l'església que piquen les campanes i no les sent. Doncs l'angoixa aquesta, la penya que viu en un territori on poden haver-hi terratrèmols o volcans, que n'hi ha molts al món i nosaltres no, perquè vivíem fins ara en el món més safe possible. Jo penso que el que està fent la crisi del coronavirus, almenys en el meu cap, és fer que el present i, per tant, també les coses que imagines o que projectes es faci més petit. És a dir, més en el dia a dia. Sí. La nostra generació és una generació que està sempre pensant en el que serà, en l'ambició, en un projecte de vida, no sé què. Doncs potser hem de començar una etapa de presents més petits. Anirem mirant a setmana vista, a més vista. En plan, mira, ara em ve de gust aprendre això ara i desenvolupar per aquí o per allà. A mi ara mateix estic en un punt en què no estic angoixat, però això no vol dir que no ho estigui d'aquí 2 o 3 dies, Ara mateix estic en plan, però vinga, va, què s'ha de fer, saps? La cosa aquesta del virus i el confinament i la crisi i com es comunica aquesta crisi, com s'aborda, com saps com els altres països ho fan i tal, ha fet com que
es rasqui un huevo de la superfície i et quedi les costures del món on vivim que més o menys intuïes. O sigui, a nivell global, en plan, el capitalisme només funciona quan hi ha unes normes superfetes a mida i a la que la cosa es desmorona no té cap sentit perquè morim tots si continuïm vivint. Tots se'n va la merda ràpid, sí. O sigui, l'Espanya radial es veu a saco a nivell de que sacrifiquen salut pública a canvi de no tocar l'Espanya radial que nos dimos entre todos. Tot queda supervisible a la vista i això sí que mola bastant, realment. Ara no vull defensar l'aposta realment de Boris Johnson perquè realment no ho sé si és bona i el que és segur és superarriscada. Això sí que em sembla que ja es pot dir a hores d'ara. Però la Merkel i Boris Johnson, no a ells, sinó per la cultura política del seu país, li parlen a la puta cara al benziner d'allà, realment, saps? Vull dir, i això ho trobo, no sé si bo, realment, però ho trobo superxocant, perquè no hi ha subterfugis mediterranis ni hòsties. És en plan, tios, ens la jugarem. Què us sembla si ens la juguem? I per lo que vaig llegir al Guardian, no és tan kamikaze com semblava el titular, sinó és els avis els intentarem aïllar, que tothom es contamini i ho fiem tot a que no hi hagi no sé si mutació del virus o que no hi hagi... Bueno, que funcioni la immunitat, diguéssim. Exacte, que siguis immune. I és una cosa que no tinc ni puta idea si li sortirà bé o li sortirà malament, però que un tio s'hagi donat a ell mateix l'autoritat suficient com per dir-li a la seva població, que molts no l'han votat, sou rates de laboratori un moment, què us sembla? I no sé si s'estan tornant bojos, suposo que s'estan tornant bojos, perquè nosaltres ens estem tornant bojos realment amb la reacció política del nostre país. Sí, però clar, la reacció política del nostre país és com una mena de poètica patriòtica nacional buida. És a dir, el discurs que fa Pedro Sánchez d'ahir es pot aplicar tant a un sistema és a dir, de control absolut, de que a tothom se li obliga a fer el test i a tothom se li obliga a prendre's la temperatura i qui té una mica de febre l'aïllem, no a casa seva no, sinó en centres com ha passat a la Xina, o aquest rotllo de, bueno, si ens apreten una mica sí que tancarem un concert, però vosaltres feu la vida vostra normal i us contamineu tots. El discurs pot ser del Pedro Sánchez, és pàtria, totalment. No? I és com, llavors hi ha aquest element de paternalista de no parlar a la puta cara, que és el que deies tu, no? La cosa aquesta que ja dèiem fa setmanes, que ja s'està notant, que és adjacent i que és lateral i tal, però que és que a nosaltres, aquí, a la Generalitat, ens han quedat els suplents dels suplents dels suplents, com si diguéssim. A nivell de... Sense voler entrar mai en la cosa tècnica, perquè a mi se m'escapa un huevo, però a nivell de comunicació, o a nivell d'iniciativa, o a nivell de lideratge tal, no hi ha massa confiança. Fa com milions d'anys de dimarts passat. Són anys d'agost. Vull dir que penso en la decisió del Torra de tancar Igualada i ja se'm fa una mica com... Sí. Com que tota l'estona hi ha la confrontació competencial, com si diguéssim, qualsevol cosa que... Clar, quan Torra va aïllar Igualada ja han passat 3 coses que o bé refermen o bé contradiuen el que va fer la decisió aquesta, saps? I nosaltres sempre hi ha una mica més de confinar sal. En una nació oprimida, sempre hi ha una mica més de confinar. Jo divendres vaig tenir molta ressaca i dissabte ja estava obertament malalt. Malalt en plan, un refredat fort, sense febre, però amb una tos que no tinc mai, jo, realment, una tos superseca. I he anat pensant i no descarto gens haver tingut el coronavirus, realment. Super rara, però... És possible que ja haguessis passat el coronavirus i tu estiguis al cantó guai de la història, no? Boris Johnson Dixit, perquè no sé. Al costat guai de la història m'agradaria viure a Corea del Sud ara mateix. Si puc triar. Que vas a comprar el pa i et fan 3 testos. Vale, Manel. Anem a parlar amb aquells al vermut? Vinga. Fins ara. Fins ara. Merci.